patint per defendre sols a l'home, ho dic perquè pareix que sempre és el germà menudet, l'home que sempre és qui passa de la moda o qui no està per la moda o qui amb un tratge passa l'any, d'alguna manera. O estan canviant també les coses? Estan canviant les coses, però encara ho tinguem difícil, perquè així tu saps que d'alguna manera, sobretot així en València és la dona i la dona. València sí, però així sobretot, així València la dona. Entonces una de les coses que jo lucho molt és de dir, bueno, l'home també té que anar bé, l'home té que anar perfecte, l'home té que anar també i tal. Però així una de les coses que jo lucho moltíssim és perquè d'alguna manera que n'hi ha una cultura, la cultura de la moda, la cultura de que l'home també té que anar perfectament vestit. L'home té que anar als mateixos llocs que va la dona. Entonces una de les coses que jo lucho moltíssim, per això pegue tant en la qualitat, perquè és que sentir-se segur de si mateixa, anar perfecte, anar bé i demostrar que en qualsevol punt i en qualsevol moment del dia té que estar com té que estar. I això són les coses que jo sempre reivindique, vos dic als mitjans de comunicació, aposteu per l'home, que pareix que siga l'abandonat, pareix que siga el que no és això. Però és que potser siga ell mateix el que s'hagi abandonat, sí, jo no va dir-ho, l'home, jo penso que és una mentalitat personal, que és una opció personal que tu tens. Ahí se pot mesclar les dues coses, no? O sigui, pot ser que ell se senta còmode i en el que abans se senta l'home se l'ha abandonat, com dic jo, i dominat. O sigui, així estan les dues postures. La postura, el dominat en el món de la moda, cuidado, entre comillas, o sea, que és aixina, O sea, jo t'ho puc dir que ho he vist tots els dies. Tradicionalment és aixina, Maribel. La dona per l'home tota la vida, l'home acostumbrat mal. A mi me molesta que vinga la dona a elegir el producte de l'home. Perquè jo això fora no ho veig. Jo ho veig així i al·lucine. És que vingui, però per què tens que vindre tu? O sigui, si té que vindre ell, perquè és el que té que ser còmode, se té que ser a gust, i se té que veure a l'espill. Per què té que ser ella la que vinga a dominar aquest terreno, quan al revés no existís? Tu veus algun home que vaig a una tenda de dona a elegir ell el producte i que li diga a ella com té que ficar-se o combinar-se-lo? Jo no ho veig. Jo no ho veig, exactament. És la meva això de ser. Per què? Jo ara estic, per exemple, en un tema que és el que me diu de l'home abandonat. Jo dic que l'home és aixina. Per què té que vindre ella a elegir antes el tratge de boda? Per què? Ella va triar el tratge de boda d'ell. Per què existeix això? És una cultura, Maribel. Perquè tu ho has vist, jo ahir lucho i defenc la professió, no defenc l'objectiu, defenc la professió. A mi me resulta difícil entendre-ho perquè jo, per exemple, me tria jo la roba, claro. Però és que és el que té que ser, però és el que té que ser. I en Europa saps que funciona així. Però anem a veure, mira, i torna a reivindicar les passarel·les múltiples per això mateixa, perquè és una forma també de donar una cultura a determinat poble. M'encanta la paraula cultura, però el que dic que la gent se culturitza i s'informe de que té que ser el que ha d'anar segur de si mateixa. Exacte, i ahí sí que és de veres que els mitjans de comunicació tenim molta culpa perquè interessa menys, i ho tenim constatat, com t'ho diuen, una desfilada, per exemple, d'home, que una desfilada de dona al món de la comunicació. Interessa menys. Si la desfilada damunt és de llenceria o de bany, això sí que te pega la volta al món. I fico un exemple. La desfilada d'Andrés Sardà, de la última passarel·la Cibeles, no solament és la gran... O Victoria's Secret. No me direu a mi que el producte Victoria's Secret té algun secret. Encara que diga l'apellido, l'únic, no? Però què és el que estan esperant? Estan esperant a les 20 supermodels i impressionants que ixen en porreta a picar i en les aletes posades a veure de quin color. Però ahir d'alguna manera m'estàs donant tota la raó que estic dient. Tu estàs dient l'espectacle i l'home que té menys espectacle té més qualitat. Claro, la passarel·la està ajudant d'alguna manera. És que a vegades ens mereixem... La Setmana de la Moda, que ha apostat molt fort per l'home, està ajudant moltíssim a normalitzar aquesta situació. A mi me contava l'altre dia un jove dissenyador, José Zambrano, que a més és un tio que està arrasant, està tarant l'ego de Cibeles també, i bueno, ja ha venut moltíssim, perquè és una col·lecció molt divertida, molt nova, molt potent, i resulta que m'estava comentant això, diu, jo, és que gràcies a la passarel·la he notat un canvi d'hàbit en els meus propis amics. O sea, fíjate tú qué cosa, el entorn immediat que ha vingut a veure, que no me comprava ni una prenda, ara me veuen desfilar en models com Belén Coso i com no sé qui, com no sé quantos, i volen la camisa que duia Cortajarena i el pantaló... Però ahí tornem a lo d'abans, Josep. Els mitjans de comunicació tenen encara molt que fer en el tema del terreno de l'home. O sigui, si t'ho estic dient, és una de les coses que tu dius, dona és espectacle, l'home és qualitat.
Entonces, hasta que això la gent no se mentalitzi que és així, mos toca, és que estem en l'home, treballar moltíssim, luchar moltíssim i estar ahí tots els dies. Per què? Perquè tinguem aquest rechaç social de que la dona és una passarel·la d'espectacle i l'home, el que tu dius, queda així. I a nivell de comunicació... Exacte, busquen l'espectacle, busquen la imatge i s'olviden un poc el que és en acabar la qualitat. I a nivell comunicació, de totes maneres, vos ajuda moltíssim a vendre, i no ho podeu negar, vos ajuda molt a vendre la promoció de la firma. És a dir, tu no vens igual un desconocido que uno que sale en el mundo mundial. Però la firma, Josep, és com diguem la firma dels cotxes, una firma és una garantia. I la gent té que mentalitzar-se en això. O sea, que es una de las cosas que es una garantía. Que bueno, de acuerdo. No se pot renunciar al espectacle perquè al final és el que facilita la venta, per dir-ho d'alguna manera, o almenys la projecció, la difusió d'aquesta imatge. Però n'hi ha que fer-ho, Maribel, o sea, no sol espectacle, no sol qualitat, n'hi ha que intentar compaginar les dues coses. Una cosa, perquè hem vist, i com queda poc temps, hem vist al final del reportatge allò de que internet és la plataforma del futur? Sí, jo crec que sí. La passarel·la del futur? Absolutament. Jo he escrit un article esta setmana per a una revista d'ací, de València, i per a València City, per si el voleu llegir, i ha escrit un article que dic que aquesta passarel·la única ja és una realitat gràcies a internet, que tots tenim una front round, una cadira en front round preparada, si volem, per a comprendre el gran espectacle de la moda i que tu podràs fer-te a la carta la teua pròpia desfilada, igual que fem a la carta a la televisió, a la carta la teua pròpia desfilada i buscaràs allò que més t'interessa en les ciutats que més t'interessen i que avui en dia acabarem parlant més de lo que llança una ciutat determinada que lo que llança una marca determinada. És a dir, direm, Nova York diu, Milán diu, París diu, Madrid diu, València diu que això passa, més que Dior diu, Chanel diu o Armani diu. Jo no estic d'acord totalment, Josep, però és que sí que és important, però no t'olvides una cosa, que en lo que tu en acabant pots veure per internet te pot agradar o no agradar, estàs d'acord o no d'acord, però en acabant tu el que voldràs és vindre on nosaltres estem, els professionals, i mira, que te quede bé, te sente bé o no te sente bé. Entonces sempre quedarà l'última història, que és a dir, i s'aprenda, a la vista de la desfila m'agrada bé, tu t'has proposat, però jo vull, però clar que sí, però jo vull que en acabant te quede bé. I tu vols vendre tendència, que possiblement des d'allà on està la disparitat. Home, clar, és que té que ser així, jo defenso totalment la qualitat. No, però els dos són necessaris, jo crec que els dos són necessaris. De la mà, si no seria absurda, una cosa sense l'altra. L'espectacle, la qualitat i l'internet tiene que veure com te queda, que canvia molt, perquè jo me trobo... Jo acabo anant a la seva botiga a comprar-me... Me diuen, Alfredo, ho has vist per internet? Dic, vale, d'acord, però tu has vist per internet esta persona, tu, carinyosament, no eres aquesta persona. Desgraciadament. Ja li has dit gordita, no li ha dit res, simplement li ha dit que el missatge és fenomenal, però que en acabant n'hi ha que veure en acabant quan estem en la realitat que és que tu el que has vist en el missatge que me pareix perfecte, però en acabant n'hi ha que veure també tu si te queda perfecte. Quina és la passarel·la que més t'ha flashat, per dir d'alguna manera, de les últimes que has vist? Bueno, ara estem en un xicotet canvi, un xicotet o gran canvi, com vulguis. A mi estava molt quedat en Milà, ara estic també molt quedat en París, o sigui que d'alguna manera París està d'alguna manera rellançant lo que estaven antes dient, o sea, gent nova, gent fresca. Però tu series la passarel·la reina, París? Pues no ho sé en aquest moment, podria poder el 50%. I Josep? Jo me decante, per supostíssim, per València. La Setmana de la Moda de València me pareix ja un grandíssim espectacle, i després m'interessen molt les passarel·les no alternatives, però sí d'alguna manera que m'ofereixen una tendència molt més avançada, uns criteris com Amberes, Copenhague o inclusiu Londres. Pues Josep i Alfredo, un plaer que estigueu així, que ens acompanyeu, que ens marqueu tendència també. Sabeu que vosaltres també la podem marcar, tenim una plana en Facebook i també a través del nostre correu electrònic podem fer-nos arribar qualsevol suggerència o tendència en aquest cas. Els veiem la pròxima setmana. Adeu!